territori, però pensem poc. Escòcia els ocells, nen, comencem, però droga vida. Ens en calen 12, de cançons. I hi haurà un moment que direm, vale, aquesta no funciona. Clar, si tu demanes a la gent quines cançons vols sentir en un concert, segurament et diuen les de allà, no? Les més animades, ja m'entens. Si preguntes, i això és el que vam fer nosaltres, quines cançons volen sentir quan estan sols a casa, o quines cançons escolten una vegada i una altra repetitivament, aquí la cosa canvia. Vam fer aquest repertori i de cop tot va quadrar, perquè eren cançons molt petites, acústiques, senzilles, tres veus, tres instruments. Què hi faltava? Les vam gravar per separat, tots tres sols a casa, amb els mitjans que teníem quan va començar el confinament. Durant tres setmanes, cada diumenge, penjàvem tres o quatre cançons i la resposta de la gent va ser brutal. Estàvem separats, hi havia una pantalla pel mig, però era com si estiguéssim junts. Et converties en espectador i en intèrpret del mateix concert. I era molt xulo veure el que deia la gent amb els comentaris. El nostre nou disc sortirà passat l'estiu. Per fer més agradable l'espera, hem decidit fer una sèrie de concerts dels dies més dolços. Sobre l'escenari, sense pantalles pel mig. O sigui, ens regalarem un concert amb aquest tipus de repertori que la gent té ganes de sentir també i que sovint ens n'oblidem en els concerts. Què vols que faci? Què vols que faci? Ara com les afines... Són un matrimoni, jo sóc com el cosí que els ve a visitar de tant en tant. I que sempre ens ajuda. M'aguantes això un moment?